Las ordenanzas fiscales en nuestra ciudad han subido un 8,5%. Hemos estado en desacuerdo porque de alguna forma esto repercute en todo el tema de la promoción económica. No tener en cuenta en estos momentos la promoción económica es verdaderamente grave para nuestra ciudad. Este es el punto fundamental. Es decir, no es posible un incremento de un 8,5% cuando en estos momentos hay una situación tan complicada en todos los temas de la ciudad. Por lo tanto, nos parece incorrecto. Nos pareció incorrecto las ordenanzas fiscales y nos parece también incorrecto el tema de la FIRA. El tema de la FIRA cada año está teniendo una situación de repercusión más negativa. Por lo tanto, es decir, se trataría verdaderamente de reforzarla. Y el incremento de las ordenanzas fiscales, es decir, no es una qüestió que le va a beneficiar, sinó tot el contrari. Haguéssim pogut entendre que hi hagués hagut una pujada d'acord amb l'IPC, un 5,9%. No haguéssim votat a favor, però ho haguéssim pogut entendre. Però clar, una pujada del 8,5%, que era el que es preveia que pujaria l'IPC el mes de setembre i que s'hagi mantingut d'aquesta manera, doncs és fora de mida absolutament. Per tant, el nostre grup, tots Sant Feliu, hi hem votat en contra. És una fira que s'anava mantenint a tranques i barranques en molts casos i que la pandèmia, i a més hi ha afectat negativament amb tot el que són àmbit fires. Ara que enguany serà un àmbit un any que podríem dir de represa i de tornar completament a la normalitat, posar una trava d'aquesta manera no ajuda que el comerç local acabi participant a la fira, que ja costava prou que hi participés. Si ho fem difícil encara serà més difícil. Nosaltres el que hem intentat és, en base als recursos que tenim i als recursos que sabem que tenen les entitats, les associacions, els comerços mateixos, intentar apurar-nos a una xifra justa que pugui ser més o menys. Mira, al final això hi ha una feina tècnica darrere que ho valora i nosaltres confiança plena en els tècnics de la casa i per tant, si s'ha de fer una pujada és el que hi ha i a nivell funcional hem de quadrar els números. Nosaltres al final el que hem fet ha sigut buscar de quines formes, més enllà dels preus de la fira, que el que hem fet ha sigut estimular el comerç, i deixa'm que m'escapi de la teva pregunta, però l'aprovació de la moneda local, a sobre des d'un fons europeu. Per tant, és evident que nosaltres ens hi estem volcant i aquí m'agradaria felicitar especialment a l'equip de comerç i en especial a l'Aitor per la feina que han fet. El 8,5%, que és l'IPC de l'any passat, que pot semblar un gran increment, i ho és, però sobretot per les persones, nosaltres ja estem molt a baix, a la franja de fires comercials del cost d'aquestes parades, o sigui, no cobrim els costos, cosa que ho ha de fer una taxa, i el que per les persones d'altres municipis sí que tindrà aquest cost, però les bonificacions del comerç local, que és l'objectiu integral de la nostra fira comercial, que és també l'objectiu del canvi de model de fira que vam fer l'any passat, estaran gairebé un 70% bonificades segons el tipus de comerç que sigui, segons l'establiment, i amb aquestes bonificacions jo crec que és inapreciable aquest cost, o sigui, la pujada de preus que avui hem aprovat. Afecta perquè estem parlant del comerç local i de les entitats locals, que no solament és el comerç, sinó les entitats que li pugen també un 8,5%. Les entitats locals tenen una bonificació del 85%, en canvi el comerç local té una bonificació del 75%. Llavors, per això hem dit que si busques l'interanual no és el 8,5%. L'interanual en aquests moments està al 5%, 5, escats. Llavors el que demanàvem era que rectifiquessin i que a més tinguessin també una bonificació més gran tant a les entitats locals com al comerç local. Penseu que és un doble esforç, és tindre el teu comerç obert, a més pagues estar 3 dies a la fira i que tens que a vegades duplicar el personal. Llavors facilitem-ho. Han sigut moments difícils. Si mirem el tant per cent de comerços que van estar a la fira anterior va ser molt baix. Llavors és la manera també de convocar. Recordeu que fins i tot el cartell de la nostra fira no posava comercial. L'any passat espero que rectifiqui també i que tinguem aquesta fira cultural, comercial i local de la nostra ciutat.